Hola, sóc el Joan, benvinguts al meu canal. En aquest vídeo anem a veure l'examen de llengua catalana i literatura de la prova d'accés a la Universitat de les Pau de Catalunya del 2023, la sèrie 2, que és concretament l'examen del setembre. Aleshores, anem a fer com sempre, anem a mirar la part comuna, ens anem a saltar la part, és a dir, l'opció A i l'opció B, i anem a veure directament la part 3. Anem a veure la part comuna per les dues opcions. Tenim aquí, com sempre, l'exercici 3.1, que ens diu indiqueu l'anàlisi correcta dels pronoms, les oracions o els sintagmes subratllats. La primera ens diu les pòlisses de vida que es contracten, i tenim que es contracten subratllat, no es responsabilitzen de la desaparició de persones. Sempre que tenim un què i que ens comença una frase, aquí en principi tindrem una oració subordinada que podria ser adjectiva o substantiva. Aleshores, si nosaltres podem substituir el què per el qual, la qual, és a dir, masculí, femení, que ens quadri, que ens concordi, si ho podem substituir per el qual, la qual, serà una oració subordinada adjectiva. Si podem substituir tota la frase per això, seria una subordinada substantiva. En aquest cas, les pòlisses de vida les quals es contracten no es responsabilitzen. És a dir, si diem les pòlisses de vida, això no queda bé, per tant, no pot ser substantiva. És a dir, en aquest cas, seria una oració subordinada adjectiva o de relatiu, i faria de complement del nom. La següent diu, en Quimet sortí disparat de l'oficina sense acabar d'atendre el consell del senyor Rovira. Tenim tot això subratllat, és a dir, a partir del sense, i aleshores aquí tenim les opcions complement del nom, complement predicatiu, circumstancial o atribut. Atribut no pot ser, és a dir, no tenim el verb ser o estar. Complement del nom, ho podríem arribar a pensar en el sentit de que això està després d'un nom que és oficina. Complement predicatiu i circumstancial també podria crear una mica de confusió aquí. Bàsicament aquí el que ens diu és com va sortir, no? És a dir, ens diu la manera de com va sortir disparat de l'oficina. És a dir, com, sense acabar d'atendre el consell del senyor Rovira. El disparat, que també ens diu com va sortir, aquest disparat seria un complement predicatiu, perquè ens diu com va sortir i és un adjectiu. Però en aquest cas, tota l'oració aquesta, sense acabar d'atendre, seria un complement circumstancial. Si ens preguntessin de quin tipus seria de moda. La tercera diu, aquells dies no l'havien deixat ni un moment sol amb la Maria. És a dir, aquest l'apòstrof substitueix alguna cosa que no sabem, però havien deixat sol el nen, el gos, no ho sabem, però podem fer la passiva, no? És a dir, què havien deixat sol? El nen, el gos, el gat, qui sigui, i podem dir qui sigui havia estat deixat sol, és a dir, queda una mica forçat, però es pot fer la passiva, respon a la pregunta què i es substitueix per el, en aquest cas, que seria l'apòstrof, és a dir, tenim que seria un complement o objecte directe. La 3.4 diu, però allò no era cap pregunta, si assemblava. Clar, aquí una mica ens hem de basar amb l'anterior frase que tenim per veure quina funció farà aquest HI. En aquest cas, però allò no era cap pregunta, si assemblava. S'assemblava a què? S'assemblava a una pregunta. És a dir, si intentem substituir el pronom I en aquesta frase, ens apareix la preposició a, és a dir, ja ens ve marcada sí o sí. Per tant, s'assemblava a una pregunta o el que sigui, com que ens ve forçada la preposició, seria un complement de règim o preposicional. I l'última, el 3.1.5, si no s'hi afanya, no hi serà pas a temps. Aquí ens diu que pot ser una oració subordinada substantiva, una subordinada adverbial de temps, una adjectiva o una adverbial condicional. Aquí una substantiva
l'hauríem de poder substituir per això, no quedaria bé, és a dir, substituir-la per un nom, això no hi serà pas a temps, no acaba de quadrar. De temps, bueno, quan, en principi no ens respon a la pregunta quan, vale? Adjectiva, ja hem vist abans que normalment tenim un què i el podem substituir per el qual, la qual. Aquí en aquest cas es veu bastant clar, no?, que és una condició, no? És a dir, si no fa això, si no s'afanya, no hi serà a temps. És a dir, en aquest cas, una oració subordinada adverbial i condicional. Vale? Vale, seguim amb el següent exercici, el 3.2. Aquí ens diu, completeu les oracions següents amb la forma correcta de les dues que hi ha entre parèntesis. Podeu arribar a l'hora que vulgueu, us aconsello, però, que no arribeu a l'hora. És a dir, aquí tenim a l'hora junt i a l'hora separat. En aquest cas, el primer seria a l'hora que vulgueu. Vale? És a dir, podeu llegar a la hora. Vale? És a dir, si diem a la hora en castellà seria separat, però que no arribeu a l'hora. Aquest a l'hora junt significaria junts, no? És a dir, que no arribeu junts a l'hora. El següent, el tant acabat amb T i el tant sense, aquest surt gairebé sempre, tant que patia per la tornada del seu fill i quan va arribar aquest estava tan tranquil. Val? El que diem sempre, és a dir, si acaba amb T és que en castellà també porta la T, és a dir, el tanto. Vale? Tanto que sofria, per tant, el primer seria el tant amb T, i quan va arribar aquest estava tan tranquil. Val? Si diem en castellà, tan tranquilo. Aquí tenim el què, a la frase fer. Tenim el què amb accent i el què sense. Els llibres que més m'agraden són aquells en què el protagonista sempre guanya. El què amb accent, en principi, el posem si és una pregunta, ja sigui directa o indirecta, o si va després de preposició. Per tant, aquí, el què amb accent aniria aquí després de la preposició en. Val? El D diu, no trobava la bufanda enlloc i al final em vaig adonar que la Maria l'havia agafada en lloc de la seva. Vale? És a dir, aquí tenim que el primer aniria junt, és a dir, en lloc, que seria a cap lloc, és a dir, no trobava la bufanda a cap lloc, i al final em vaig adonar que l'havia agafada en lloc, és a dir, en lugar de, en comptes de, la seva. Vale? Separat aquí a la segona part de la frase. Si no t'agradava la carn, m'ho hauries d'haver dit i no t'hauria donat les costelles, sinó el rap. Val? És a dir, quan està separat seria una condició, és a dir, en aquest cas, la primera part de la frase, val? És a dir, si no t'agradava la carn, és a dir, amb la condició de que no t'agradés la carn, m'ho hauries d'haver dit i no t'hauria donat les costelles, sinó que, doncs, t'hauria donat una altra cosa, no? Vale. El 3.3 diu, completeu les oracions següents amb la forma verbal correcta del verb que hi ha entre parèntesis. No podeu utilitzar formes perifràstiques. Vale? És a dir, el vaig no es pot utilitzar. Aquí tenim el verb respondre a la primera frase. Aleshores, si tenim el verb respondre, anem a llegir la frase aquesta. Diu, si us plau, quan us ho demanin, responeu, és a dir, vosaltres responeu a totes les preguntes que us facin. Vale? És a dir, això seria la forma de l'imperatiu, és a dir, responeu a totes les preguntes que us facin. Aquí tenim tenim el verb jeure, per tant, aquí ens demanarien el participi, no? És a dir, és una forma composta. Hem jegut, hem jegut una estona després de dinar perquè estàvem cansadíssimes. El C, tenim el verb donar, que faci el que li doni la gana. És a dir, aquí aniria doni. Sempre va a la seva, aquest. La D, no sé per què m'ha donat aquest seient. Provo de seure-m'hi i no i, és a dir, aquí tenim el verb que ve, i seria el present, la primera persona del singular, perquè parla de jo, no? És a dir, provo de seure-m'hi i no hi cabo. A l'E, l'última pregunta, tenim el verb voler,
arribar d'hora, van fer tard per culpa de l'accident que van trobar a la carretera. Bueno, aquesta seria una frase que ens començaria amb el gerundi, vale? És a dir, volien arribar d'hora, bueno, tampoc quedaria malament, segurament volien arribar d'hora, van fer tard per culpa, si hi hagués un però potser quedaria millor, és a dir, aquí en principi hauríem de posar el gerundi volent arribar d'hora, és a dir, acabat amb NT, volent arribar d'hora, van fer tard per culpa de l'accident. Vale, aquí el 3.4 ens diu que subratllem només les 5 grafies que corresponen al so fricatiu alveolar sonor, és a dir, el so de la Z, diguéssim, la S sonora. Vale? Diu a la ciutat, aquí aquesta C no ho seria, és a dir, seria una S sorda. El trànsit, aquesta S sí que ho seria. Vale? Aquest és, si s'acabés aquí la frase, seria sorda, però com que després té una consonant M que és sonora, aquesta S es sonoritza i també passa a ser una Z. Vale? És complicat a aquestes hores, aquesta S d'aquí seria sorda i aquestes, si s'acabés aquí, també seria sorda, però com que va entre vocals, diguéssim, és a dir, tenim aquesta S que hi ha una vocal abans i una vocal després, quan ho ajuntem aquestes hores, per tant, aquesta S també passa a ser una Z. Vale? En canvi, aquí no, és a dir, aquí hi ha un punt, per tant, s'acaba, i hores seria sorda. Si no hi hagués el punt, igualment, a l'haver-hi la C, que el so de K és sord, en aquest cas també seria una S, vale? Una S sorda. A les 11, aquí ens passa el mateix que aquestes hores, és a dir, aquesta S d'aquí es sonoritza perquè acaba estant entre vocals i la Z representa que també sempre és sonora. Vale? I no tenim cap més. Millora una mica. Vale. I el 3.5, també, com sempre, ens diu completeu les oracions següents amb els verbs, substantius o adjectius adequats derivats del mot que hi ha entre parèntesis. Vale? És a dir, ens donen una paraula i de la mateixa família hem de posar la paraula que quedi bé, ja sigui un verb, un substantiu, un adjectiu. Vale? Aquí tenim la paraula pulcre i diu, era una persona molt escrupulosa. Va fer el seu treball amb molta pulcritud. Vale? És a dir, aquí aniria el nom, pulcritud, acabat amb UD, TUD. Vale? Se'l veia i no va dir una sola paraula en tota la tarda. És a dir, tenim aquí la paraula cabòria, vale? I diríem aquí com estava, no? És a dir, se'l veia encaboriat, encaboriat. Ojo com s'escriu aquí la paraula cabòria, que aleshores l'adjectiu encaboriat, és a dir, s'escriu amb la mateixa arrel que aquí. La pregunta C, la frase C, tot el que s'ha de fer és rentar la ferida amb aigua, i aquí tenim la paraula sabó. Vale? És a dir, amb aigua sabonosa. Aquesta sí que és una paraula potser una mica que no fem servir tant, val? Però bueno, amb aigua, clar, acostumem a dir potser amb aigua i sabó, no? Però clar, aquí no podem posar la I, per tant, diríem com és l'aigua, doncs l'aigua és, en aquest cas, sabonosa perquè porta sabó. Vale? Aquesta acció A, tenim la paraula favor, és a dir, aquí en principi està clar que tenim un verb amb la forma composta, tenim el verb haver, per tant ens faltaria aquí el participi. Aquesta acció ha afavorit, vale? Afavorit, ve de favor, és a dir, això tal qual, posem la al davant i acabat amb IT, la presència d'espècies autòctones. I l'última, tenim la paraula honest i en aquest cas ens diu és un valor que consisteix a comportar-se amb coherència amb un mateix. Per tant, aquí ens està demanant el nom, el substantiu de la família, diguéssim, de honest. Per tant, el nom seria l'honestedat. Vale? Honestedat. Posaríem tal qual aquesta paraula, honest, i acabaríem E, D, A,